Bueno, jo sóc Tomàs I jo sóc Pol. i junts tenim el grup Avant, que és un grup de trap. Ell fa de productor i jo faig les lletres i cante. És un tipus de música que prové del rap i que naix del hip-hop. Ara mateix publicats tenim 3 temes, però gravats ja tenim 20, Sí. o sigui que tenim ja música per a cobrir prou temps. En general tractem d'experiències prou corrents i de sentiments i sensacions que qualsevol persona pot tindre. Com a grup de productor i cantant som els primers en fer el rap en valencià i bé, a veure si naix molta més gent que faça, perquè la veritat que fa falta. Als dos ens agrada molt la música, de fet hem estat els dos en el conservatori, jo tocant de violí i ell el cello. Així que ens vam conèixer, jo li vaig dir que feia instrumentals, li va agradar molt una, ell de fet ja portava temps escrivint lletres i van gravar tot el dia, que és la primera cançó que van treure, i a partir d'ahir una darrere altra. El nostre primer videoclip, que serà que em veu, el van gravar així en el barri. I l'últim videoclip que hem tret, que és més fort, també té uns planos en un carreronet que n'hi ha allà darrere. A mi personalment m'agrada molt l'ambient que hi ha i també que es diferencia molt de la ciutat. És com un poble a part que em sent molt còmode així. La zona més fort i no preferís no notar res al meu cor, que jo vaig dir ja ho faré quan siga